Mossega la poma. Fem podcasting des del 2007 amb la col·laboració de la Universitat Politècnica de Catalunya. Bones, benvinguts a tots, com esteu? Nou episodi de Mossega la Poma, directe amb YouTube. Saludem a la gent de YouTube, sisplau deixeu comentaris i participeu, que anirem portant-los en el directe. Soc en Tomàs, que mai em presento, avui ho faré així, avui em presentaré. I res, aquest és el capítol 639, un episodi habitual amb el Ludo i en Dani, que ara els presentaré. Tenim dos temes en la recàmera, però ja sabeu com és la dinàmica del podcast, i és que comencem parlant d'una... Perdoneu, que em sembla que això està molt fluixet. Comencem parlant d'una cosa i acabem parlant de qualsevol altra. ¿Vale? Però bueno, els dos temes que teníem avui en conserva i que venen bàsicament dels oients, de suggeriments dels oients, són intentar parlar una mica del chat control, de l'stop chat control, d'aquesta legislació reiterada que intenta posar-nos damunt de la taula al govern Europa, una legislació europea, amb excuses vàries. D'això en parlarem. I també d'aquest somni humit de xat GPT de convertir-se en el que podríem denominar la Total App, que ara també donarem detalls. Avui començo pel Dani. Hola, Dani, què tal? Com estàs? Hola, Tomàs, què tal? Molt bé. Molt bé, maco. No sé si dir-te Lord Dani, perquè ets un senyor que es passeja per les ambaixades. No sé si... Lord Dani. Lord Dani. Bueno, broma, I Marc, bones, a tu no et dic Lord perquè... Sir Dani. Sir Dani. Sí. Sir Dani, d'això. Avui no veiem el Rico, malament. Avui és un... No està aquí a l'estudi. Em sembla que estarà per allà, per el despatx. Estarà per allà pasturant i... Segurament que em buscarà. Després et buscarà i veurem en Enrico. Molt bé, nois. Comencem per on vulgueu, No sé si... O podem començar... Sí, digues. Per tradició, jo d'entrada aquestes darreres setmanes he entrat en contacte amb una filosofia del món que jo crec que és important i que de tant en tant és la llei dels chili vibes. Chili vibes. De dir, mira, ens trobem contínuament amb tantes institucions, amb tanta penya fent esforços perquè ens preocupem i ens importin una puta merda coses, que al final és dir chili vibes. Intentar fer un esforç que és absolutament difícil, ho intentes practicar i costa molt. És a dir, si una cosa realment tu no tens o no t'afecta o tu no tens una capacitat real de tenir-hi un impacte, chili vibes. Passa. O sigui, quan una cosa t'afecta i que tu veus que la teva acció pot fer alguna cosa real, doncs actua i preocupa't i aprèn i ocupa't. Però si no, davant de tanta pressió de tanta gent, amb tants medis, amb tants canals, amb tanta retòrica, amb tanta ideologia i amb tanta porqueria perquè ens importin una merda coses que en realitat no ens afecten al dia a dia, chili vibes. Calma, perquè és que si no ens hem d'estar emprenyant tot el dia i costa, i de vegades caurem, perquè és com si ens estiguessin trolejant contínuament. Llavors, mira, per exemple, això que tu has posat a sobre la taula, dir la llei dels xats, això sí que ens afecta i ens afectarà. Si no es para, aquesta vegada ho ha parat Alemanya, Alemanya s'ha agafat i s'ha plantat, França, l'estat francès, aquest estat absolutament disfuncional que no aconsegueixen tindre un govern funcionant durant 3 mesos. Aquest país absolutament disfuncional és el que agafa i ens està dient que tenim que agafar i renunciar
a la privacitat, evidentment per defensar els nens, segurament hem de defensar els nens i defensar en Rico, hem de defensar els nens en Rico i evidentment com que hem de defensar els nens en Rico, però en realitat el que farem és dir ens ficarem en una situació, primer de tot, d'inseguretat absoluta, perquè si tu vols fer criptografia no pots tindre backdoors, perquè llavors... Amb dues coses interessants, i és que hi ha... L'estat espanyol també és un dels abanderats del chat control. Hem de portar... Sí. Aquí és boníssim perquè... Sí, l'estat espanyol sempre ha sigut molt fan de poder agafar i mirar les coses que es diuen les coses els uns als altres. Vale? O sigui, no oblidem. És un estat que és tafaner. És un estat tafaner. Jo quan conforme... Suposo que tu, Marc, i al Dani segur que li passarà igual, no sé si us passa, però a mi sí que em passa, que conforme em faig més gran, potser et baixa la testosterona, no ho sé, però m'augmenta l'índex de detecció de cinisme, sobretot si el cinisme és polític o administratiu o no sé què. Ho detecto de seguida, si és que de seguida ho veig. A veure, dues coses. L'excusa és protegir l'abús infantil, l'abús de menors, cosa que, òbviament, tothom estem a favor de que això passi. Els nens, anem a protegir els nens. Sí, una. I dos, saps que hi ha dues entitats exemptes del chat control? Els militars, l'exèrcit i els polítics. Els polítics. És clar. Primer perquè segur que no hi ha hagut cap polític que ha sigut un abusador infantil i perquè a Espanya no hi ha hagut mai un cop d'estat militar. No sé. No ha passat mai. No ha passat mai. Si no ha passat mai, en els últims 200 anys no ha passat una dotzena de vegades, no. Això no és nou, això ja es va presentar fa uns anys i es va, diguéssim, que l'opinió pública va fer push i no es va retirar, o sigui, no es va deixar fora, sinó que senzillament es va aplaçar. Ara, també s'ha fet pressió... Esperem que la selecció espanyola guanyi el Mundial per aprovar el que sigui. No, però mira el que vaig a dir. Ara també hi ha hagut pressió, està una mica també amb guareig, està ja en reserva, però ja hi ha hagut un país, que és que m'ha sorprès molt, la veritat, hi ha hagut un país que ja ha dit que ho tornarà a posar sobre la taula en breu. Quin país és? No ho sabeu? França? Lituània? Espanya? No. Dinamarca. Dinamarca? Jo m'he quedat... Dinamarca? A veure, Dinamarca no és un país nòrdic, no són gent respectuosa com on està vivint el Dani, els suecs. Pues no. No són descendents dels vikings? El govern danès, si no vaig mal errat, està en el poder gràcies als vots de l'extrema dreta, o l'abstenció de l'extrema dreta. Sí, com aquí també. Com aquí, sí, com a Suècia, sí. Bona tarda al Rafael Jesús des de les Terres de Ponent, que per cert, hòstia, no vaig pensar l'altre dia en fer-li un ping també perquè tragués el nas, perquè no només en Rafael pot parlar de fotografia, pot parlar de moltes coses, ¿vale? Rafael, disculpa'm, a veure si el proper programa no fallo i et faig un ping. Doncs, que sapigueu que la cosa està així, vull dir que ja us enllaçarem a un article de la Xnet on està, entre d'altres, la Simona Levi. Tu la coneixies, Ludo, a la Simona Levi, no? La vas conèixer personalment o estic equivocat? Crec que havíem coincidit en alguna història en els anys zeros. És una activista de drets digitals. En els anys zeros crec que havíem coincidit en alguna història, però tampoc és que tinguis molt de contacte. Sí. Bueno, només dir als oients que això és... I quan l'excusa no són el dels nens, aprofitaran qualsevol... A veure, els extrems esquerres, els extrems drets volen el control. Volen el control i volen l'absolutisme. Jo és que soc d'extrema centre i chili vibes i ho sento, però jo crec en la privacitat. I ja està. Perquè no és el mateix,
que des del carrer et vegin a casa a través de la finestra, com havíem comentat, allò, aquestes cases que tens les finestres i que perquè em diria, no tens cap mena de problemes, però escolta, et veuen els veïns i si fas un pet molt fort també et sentiran i ja està. I quan tens una discussió a crits amb la família, doncs, més o menys tothom s'entera i tu també t'enteres del que fan ells. I això és una cosa. I l'altra cosa és quan hi ha eines de vigilància continuada, aranyes que estan buscant tot tipus d'informació, que estan buscant tot tipus de punts de dades, que s'agafen, es compilen, s'agreguen, es tamisen, es perfilen, i aquestes dades ho fan servir tot tipus d'actors, tant governamentals, com no governamentals, com paragovernamentals, com països hostils, per fer tot tipus de coses, amb la qual és dir que no tinguin informació o que tinguin informació de la pitjor qualitat possible. Una de les denúncies d'avui, d'un fet que va passar ahir, recordeu que ahir van haver-hi una vaga general, manifestacions per Palestines, a Manresa es jugava a porta tancada perquè van amb el delta de l'Ebre inundat. Sí, bueno, aquesta és una altra que és que no... Bueno, total, que ahir va passar un fet que és inaudit, que és la primera vegada que succeeix, i és que la policia, per identificar els manifestants, van enlairar un dron que gravava els manifestants, les cares, els comportaments... Però, escolta una cosa, el dron està molt bé, però ja sabem des de fa molts anys... Sí, ja hi havia càmeres, Però si tu vas a una manifestació amb el teu telèfon mòbil, el teu telèfon mòbil té una adreça MAC que està dintre de la xarxa i la policia té línia directa amb les empreses operadores o amb l'email o amb el que sigui, on saben exactament a quines torres estàs connectat i com et connectis a segons quines wifis. A veure, jo vaig pel món amb la wifi oberta i si passo per un institut o una escola em connecto amb la xarxa Edurroam i es pot saber, i la gent de l'Edurroam poden saber per on vaig passant jo. Et traquegen, clar. Es poden saber moltíssimes... És a dir, si vas a una manifestació, deixa el rellotge a casa, deixa el mòbil a casa, deixa-ho tot, vas allà, com hauríem de passar, per exemple, quan entres en un aeroport, que hauríem d'anar amb una bata d'hospital, sense calçotets, sense calçotets, diguéssim, amb el que es vegi el cul darrere, amb la típica bata d'hospital que et deixa el cul en l'aire i passes, i llavors ja vas directament així, i ja està, perquè és fàcil saber qui ha anat o no a una manifestació. O sigui, pot ser servir drons i reconeixement facial, però hi ha molts altres tipus de tecnologia i hi ha molt tipus de... O sigui, que estem en un sistema d'alt nivell de vigilància existeix, però el tema és el nivell de dir que si tu i jo, Tomàs, estem tenint una conversa a Telegram i l'hem marcat com a secreta, i l'hem marcat com a secreta perquè l'hem de marcar com a secreta, amb el qual ja estàs donant un tipus de missatge, escolta, aquests dos estan tenint un tipus de conversa secreta, doncs s'ha de mantenir secreta. Les metadades que tenim una conversació ja ho sap. O sigui, intervenint els senyors de Telegram es pot saber que hem tingut una conversa tu i jo. I els grups de Telegram, evidentment, per arquitectura no són privats, però són públics. O sigui, podem fotre fora gent, podem ficar normes per admetre, però una conversa privada que es xifra punt a punt, doncs està xifrada punt a punt i ja està. I tecnològicament es pot fer. I el que sí que sabem és que no hi ha una manera segura de fer una seguretat parcial. Si jo fico una porta perquè la policia pugui entrar, aquesta porta la pot fer servir molta gent. Perquè generes punts de fallada. I hi ha un altre tema. Estàs amb molt de gain, Tomàs? Perdona, sí. Disculpeu un segon, que he tocat una cosa que no havia de tocar. És que toques cosetes. No toco cosetes. Ja està, ara millor, no? Suposo. Toca les cosetes. Hi ha un tema. Pot haver-hi una malifeta, que es detecti que la policia ho vegi, que ho porti a la fiscalia, que vagi al jutge i que el jutge autoritzi una escolta. I això ens ha servit durant molt de temps, quan no hi havia telèfon, hi havia telefonia normal i tot el que vulguis. I les escoltes després es podien fer servir davant d'un jutge quan hi havia un delicte. Però tot això prèvia a una autorització judicial. Això és així de fàcil, Tomàs. Et creguis o no et creguis. Això és així de fàcil. Imagina't, tu i jo tenim una conversa privada amb un xat privat a Telegram, d'acord? I un jutge, i Telegram té la nostra conversa privada. Of course. Of course. Molt bé. Quan un jutge diu que específicament la nostra conversa ha de ser punxada i va amb una autorització judicial als servidors de Telegram, diu, a partir d'ara,
la criptografia d'aquesta conversa, tot i que l'aplicació no canvia l'interfície d'usuari, doncs està punxada i hi ha un tercer actor que escoltarà. I ja està. Sí, Però això és dir, no, és que el que hem tingut històricament és que no es pot, perquè tècnicament, si està ben fet, no s'ha de poder accedir. Exacte. Un altre tema. Quan el jutge autoritza això, autoritza en un moment concret, és a dir, durant un temps concret i un moment concret. I per un motiu concret. I per un motiu concret. Exacte, no és una escolta oberta. Si a tu t'estan escoltant per terrorisme i detecten que estàs fent evasió fiscal, no et poden condemnar, no poden utilitzar-ho com una prova, perquè la prova és d'evasió fiscal. No estàs fent terrorisme i el fet que se n'hagin enterat que fas evasió fiscal hauran de buscar altres maneres de demostrar-ho. Correcte. O sigui, de provar-ho. A partir d'aquí poden engegar les investigacions que vulguin, però amb aquesta prova no et serveix, han de buscar altres coses. Sí, jo no sé si a Suècia passa igual. Dani, igual un advocat diu que estem completament equivocats perquè no som advocats, som cunyats. Estem en territori cunyado. Però el que sí que està clar, és una cosa. Quan tu dotes a l'Estat és una màquina que no és humana. És un tipus d'organització que té una voluntat... O molt humana. No, genera uns mecanismes de poder i de control. Si pensem una cosa, a partir de la Revolució Francesa, fins a la Revolució Francesa, quan hi havia una guerra a Europa, la guerra era tan potent com la capacitat del senyor feudal o del rei de poder agafar i conscriure gent que anés a lluitar per ell. A partir de la Revolució Francesa és guerra total. Tot el país està en guerra. Tots els recursos del país estan en guerra i a partir d'aquí això ens dona les guerres que hem tingut al segle XIX i al segle XX a Occident. I ara a tot el món, perquè estem en guerra total. L'Estat és una eina que agafa i controla tota la societat. I quan li dones un poder, l'utilitza. I no l'utilitza pel motiu que li vas donar originalment. O sigui, a veure, quan la Revolució Francesa va dir que tots els fills de la pàtria francesa havien d'agafar i anar a lluitar, és perquè per defensar els Borbons, doncs els austrohúngars i els austríacs i els espanyols i tothom va atacar França perquè fracassés la Revolució Francesa. Però quan aquesta amenaça va estar aturada, Napoleó va conquistar tota Europa. I totes les nacions d'Europa es van tindre que convertir en estats que tinguessin aquesta capacitat per poder lluitar contra Napoleó. És més, però és que encara més, i això ho vam veure molts i molts episodis a la Segona Guerra Mundial, tu estàs obligat, si et convoquen a files, a anar a lluitar pel teu estat. Exacte. I jo en dos. O tu en dos, Dani, això és molt greu. I almenys si et deixen posar un casco amb banyes de vikingo estaria bé, no? Sí. Si no vols anar o te'n retires, imagina que vas al camp de batalla i te'n retires, et foten un consell de guerra i et maten, perquè la pena de mort encara és vigent en cas de... En cas de guerra i de traïció. En cas de guerra i que tu... En cas de traïció. El delicte de traïció. Traïció o d'això. Sí, és molt greu i és així. Mira, però llavors hem de ser molt curosos cada vegada que un estat, o en aquest cas una coalició o una patranya d'estats, com és la Unió Europea, agafa i demana més poders. Perquè, aquí a Espanya ho tenim molt clar. En els anys zeros es va agafar i es va decidir crear una llei antiterrorista. Quan teníem molts anys de terrorisme. De terrorisme ja en teníem. I es va crear una llei antiterrorista. I a més, perdona, de terrorisme de veritat. De terrorisme de veritat, dels que surten cotxes volant. Llavors, no. Demanen coses i us dic que no. Terrorisme de veritat. I quan aquest terrorisme de veritat... Parlant de vikings, són els seus vikings. Els meus vikings, reclamant... sí, però vikings de veritat. I un cop aquest terrorisme es va acabar, això s'ha aplicat per altres coses que s'han batejat com a terrorisme. I hem tingut els periodistes i els medis i tota la gent que ens intenta vendre coses contra els nostres chili vibes per dir-nos que és terrorisme. I quan estan al nostre costat no ens semblarà molt, ho fan els nostres amics, ens sembla molt malament, i quan ho fan altres, mira, escolta, tampoc sortim a tallar la meridiana. Tampoc sortim a tallar la meridiana. I no és una entelèquia.
O sigui, això que estem dient no és una tele, que això ha passat. A Estats Units va decidir entrar en guerra amb Iraq per les armes de destrucció massiva que no van existir mai. Amb el suport del president de l'Estado, del Reino d'Espanya. Sí, amb el sí, suport, amb la foto dels tres amigos a les Azores. I de UK, no? I del Exacte, Regne Unit. Antoni Blair, el José María Aznar i el una George gran Bush. democràcia, una gran Vale, democràcia... Però per tant, és dir, a veure, els estats... és el que els està passant als Estats Units. Els Estats Units ara tenen un problema molt greu i és que porten des de el Nixon, on van agafar a retallar una miqueta les capacitats del president, i cada vegada que tenen una petita crisi, agafen i li atorguen un poder especial, una capacitat, un superpoder especial amb un president que fa servir de manera puntual. Vale? Però el següent president, tot i que no fa servir aquest poder especial, no el treu de les seves atribucions. Vale? I cada vegada que ve un nou president i que hi ha un problema, agafa i se li dona una nova atribució i un nou poder al president. Fins que ha arribat un tio que està prou xalat com per fer-ho servir tot a la vegada i de manera absolutament no coherent. I aquest és el problema que tenen els Estats Units. Doncs, quan tu dotes a una institució que no és una entitat humana i no mor, a no ser que la matis i li treguis explícitament a través d'una refundació, a través d'una recreació d'una Constitució o d'una nova llei. O sigui, normalment les lleis donen més atribucions als estats. No els hi treuen. No els hi treuen. És a dir, i aquí a Europa estem acollonits del que fan les empreses amb motiu, però mai hem tingut por dels estats. I als Estats Units no tenen por de l'estat i no tenen por de les empreses i estan acollonits de l'estat. I l'estat nostre és molt més potent i molt més agressiu que el govern dels Estats Units. Sí, el missatge subjacent... Imagina't en Trump. Sí. Imagina't el Trump a la Moncloa. El més trist del cas és que ell fa això. Hi ha algú que es mira la Constitució dels Estats Units i diu no, això és que ni poders especials ni res, que això no es pot fer. Però el tio ja ho ha fet i no ho retira. Ja ho he fet i a més el que faig és canvio els jutges i canvio tot això. Però això és perquè li has donat... O sigui, si tu tens una cosa... Si als Estats Units es va muntar a partir de la idea de checks and balances, vale? I mica en mica han anat erosionant i eliminant aquests checks and balances per aconseguir eficiències, per protegir els nens, per protegir en Rico. I tots els checks and balances... No et fiquis amb el Rico, per favor. No, per protegir en Rico, tots l'estimem, és estimat de tots els musells. Quan tu agafes i erosiones les coses que controlen el poder de les institucions i el poder dels càrrecs per poder aconseguir eficiència, cada vegada que passa això, Déu mata un gatet. I no en som conscients. I combreguem amb rodes de molí. I Déu mata un gatet. Recordem que els drets no sempre estan garantits, que s'han d'anar reconquerint o redefensant. Vale? I no falten columnes d'opinió, i no falten editorials, i no falten tertulianos que diguin sempre que s'ha de donar més atribucions a tal càrrec, a tal institució, a tal govern. Hi ha un missatge subjacent al que acabes de dir, Marc, que crec que tots hauríem d'estar atents o amatents, ¿vale? Que és que com a ciutadans hem d'estar atents al poder dels estats, però compte, també al poder de les grans empreses, que moltes d'elles comencen a convertir-se en autèntics monopolis que els tenim dintre de la nostra vida contínuament i els hem de vigilar, els hem de fiscalitzar i ho hem de denunciar. Quan tu deies abans que hi ha causes que no porten enlloc perquè no podem fer res contra elles, aquestes denúncies i aquestes intervencions sí que les hem de fer. ¿Vale? Sí que les hem de lluitar. Has dit de passada... Les grans empreses, qui dirigeixen, podríem dir que són dictadors. Però una empresa... O ni això, senzillament que no miren pels nostres propis interessos. Aquesta setmana... Això són dictadors, totalment dictadors que miren per ells mateixos. A veure, una empresa... O sigui, no, tampoc és un dictador, perquè un dictador al final és una persona que dicta coses, un dictador és un governant que dicta segons les seves opcions. O sigui, de fet, els dictadors normalment s'han agafat i s'han escollit per aclamació.
Juli César mateix. Perquè O sigui, tot el que hi hi ha havia... una crisi determinada i Exacte. no som capaços d'entendre'ns. Em sembla que va ser l'Atienza, que era un president de la República Espanyola a principis de segle XX, que va dir señores, estoy hasta los cojones de todos nosotros. ¿Vale? Bàsicament dient, és impossible que ens entenyem entre nosaltres. I, evidentment, quan ve això, es ve la dictadura en Primo de Rivera. Vale? Per què? Doncs perquè, com que no ens podem entendre, fa falta que algú vingui i endreci les coses. I és una de les formes de govern que funcionen quan hi ha una dictadura, perquè algú té que resoldre això. Amb sacrifici de què? Sacrifici de totes les llibertats i totes les coses, ¿vale? Però és una de les... Però hi ha vegades on les democràcies són disfuncionals i els sistemes de comitès no funcionen i les coses s'han d'endreçar. Per això la República Romana agafava i deia hi ha una crisi, ven els cartaginesos, donem poders totals d'imperator en aquest senyor perquè agafi i organitzi totes les forces per poder defensar-nos això. I quan se'n van els cartaginesos, aquest senyor retorna el poder al Senat. El problema és que aquest senyor, quan s'acaba la situació, aquest senyor es queda el poder per si mateix. No el van retornar emperadors com Marc Aureli... No el va retornar ni un. Perquè Marc Aureli. Imperator era un terme... O sigui, imperator... Era capità general de totes les tropes. Exacte, era un terme de la República. Vale? Sí. De fet, els propis Cèsars no es deien emperadors, es deien Cèsar. Vale? Però no era emperador, era el Cèsar. A partir de Justinià a Bizanci ja comencen a ser emperadors. I l'emperador de Bizanci ja és un imperi, ja no tenim d'això. Però el dia és una empresa, no és una dictadura, o sigui, és una empresa. Hi ha un tipus d'organització que controla uns recursos per aconseguir una missió i que té que guanyar diners, i està feta per guanyar diners. I l'Estat la té que controlar. I ja està. O sigui, tu no votes democràticament a qui fa el proper Google. Vale? On tu no votes democràticament a qui serà el proper president de Telefònica. Exacte. Tu pots agafar i dir si tens accions al Sabadell, tu pots dir si els del BBVA compren el Sabadell o no. Però perquè tu tens accions i per tant hi ha una democràcia allà dintre, però una empresa és una empresa, tu. O sigui, el problema que passa és quan tens un estat, que l'estat en principi són tots. I si no funciona, tindrem que anar al que arregla els estats no funcionals, històricament, que sempre ha sigut una dictadura o una monarquia. Vale? Algú que no tornarà al poder, com va fer Marc Aureli. És que, parlant de Roma, a veure, amb la República era el Senat el que tenia control sobre la nominació de la gent que estava a les diferents províncies i recordem que la gent que estava a les províncies anomenada pel Senat tenia control absolut sobre les legions que estaven en aquella província. ¿Vale? Quan apareix la figura d'imperator... Sí, que eren els cònsols. Quan apareix la figura d'imperator, que era una figura temporal, aquell imperator té potestat sobre totes les legions de totes les províncies. ¿Vale? Exacte. Què va passar? Que no el van tornar, tio. Des de Julius Cèsar i tots van agafar les legions i van anar cap a Roma. Vull dir que no, perquè a més estaven en plena guerra civil. Jo crec que l'audiència, o sigui, jo crec que si mossega la poma és un campo de nabos, quan comencem a parlar de l'imperi romà, de l'antiga Roma, encara més. O sigui, és una cosa molt dels tios que ens mola l'imperi romà. O sigui, és... Bueno, perquè l'imperi romà va haver... O sigui, ja tan escrit, va viure tants segles i segles, van passar tantes coses, que tot el que ens passa ara té el seu miratge, no? el seu mirall de coses que ja sabem que van passar amb l'imperi romà. Per cert, m'he fet del club de The Rest is History, vale? He pagat per fer-me del club i estic gaudint tant, tio. Hi ha un grup d'entrevistes del Tom, crec que és el Thomas qui ho fa, amb la... Com es diu aquesta historiadora i escritora? M'estàs posant els dents molt llargs, eh? Encara et demanaré que passis mandanga, eh? Demanaré que passis mandanga, eh? Passaré mandanga. A veure, us ho vaig a dir... Això haurà de rolar, Tomàs? Sí, sí. Vaig escoltar el preview i se'm van posar les dents molt llargues, perquè ja feia una sobre la guerra de Troia i bueno... Es diu Mary
és una escritora molt famosa que ha escrit molts llibres de la història de Roma, que ha fet un grup de 4 o 5 episodis d'una hora. Sí, però que són només per al llarga. club. Jo vaig escoltar el teaser i se'm van posar les dents molt llargues. Sí, senyor, sí. Anem a tancar aquest capítol. Has dit una cosa, és que porto tota la setmana pensant-hi i no ho he expressat verbalment. Ja, mira, aprofito que has tret una mica així de col·lateral al tema per dir-ho. Aquesta setmana, aquest cap de setmana passat, van haver-hi aiguats al Montsià i... Sí, molt greus. I escolta una cosa, i sort que es va avisar bé i a temps. I que va funcionar el 112, perquè la gent va funcionar, passa volant, les coses van funcionar. Passa volant, que es va quedar pillada i que van anar a parar amb una benzinera abans que no es posessin amb un poliesportiu per passar la nit, gent de València que feia la ruta, venia a Barcelona. Bueno, deien que, ostres, que estaven sorpresos perquè quan va passar la dona de València el 112 no va anar i que aquí trucaven al 112 i els deien, no, mira, espereu a la benzinera, els Mossos d'Esquadra o els bombers, quan sàpiguen que l'Ajuntament ja té habilitat d'això, ja us avisaran. No va ser tan clar perquè va haver moments doncs, com sempre passa amb aquestes circumstàncies. Però va funcionar. Home, va funcionar tan bé que no va haver-hi cap mort. És que per això tenim un estat. Això és el que ha de fer un estat. Deixa'm... Sí, les però a València també tenien un estat i van morir 230 persones. Exacte, quan no hi és. Quan no hi és, però clar, a València hi ha una cleptocràcia especial que no descobrirem ara. I l'última generació de la cleptocràcia a la que tenien que anar a jutjat es morien tots. Queien pels balcons o els agafaven atacs de cor. Que ja teníem una travessa de quin el proper que anava a caure. Sí, però deixa'm I això no era a Sud-amèrica, era aquí a València. Acabo amb la reflexió. Perquè jo crec que és molt simptomàtica del que li passa a l'estat espanyol en general i a Catalunya en particular. Passa el dia següent... Chili vibes, Tomàs, chili vibes. Van les càmeres de televisió, entrevisten, escoltes els alcaldes, que sí que estaven a peu de carrer, a peu de problema, i en general tots deien una cosa. Cada cop aquestes riuades són més freqüents, és a dir, que abans passaven cada 40 anys, cada 30, cada 50, i ara passen 2 cops a l'any. La riuada del 62 que va agafar i se'n van portar des de Sabadell cap al mar, directament. 400 morts als anys 40, després, justament a l'acabar la Guerra Civil, aquí a Osona i al Vallespir i a l'Empordà, amb unes riuades que van caure en 24 hores 2.000 litres per metre quadrat. 2.000? 2.000 litres, ¿vale? El Fluvià es va desbordar i aquí no va ser la zona on més va ploure, va ploure més a tocar del Canigó. Aquí va ploure molt. 2.000 Sí, va arrossegar tots els ponts d'Olot, del Fluvià, se'n van endur les empreses, va arruïnar la indústria tèxtil de la Garrotxa, que hi havia en aquell moment. Bé, a lo que anava. Sents els alcaldes i un deia, 2025, ara estem rebent les ajudes de les riuades del 2023. Hem començat a reparar les calçades i se les acaba d'endur la riuada del 2025. Brutal. O sigui, tu et pares a pensar i dius, però què m'estàs contant? Segona cosa que van dir. La població ara està en perill. I aquest perill abans era assumible perquè passava cada generació, cada 2 generacions, però és que ara passa cada any i la tendència és que passi diverses vegades en un any. Quina solució hi ha? La solució és que ens hem de posar tots d'acord, hem de reservar una pasta, hem de fer un pla i unes lleis per expropiar on estan ara les construccions en les lleres dels rius i en els llocs inundables que no poden estar perquè la població que està allà està en risc, fer-ho bé, perquè ens hem de gastar molts diners, hem d'expropiar altres terrenys, moure les edificacions a llocs segurs. Això no és una cosa que es pugui fer d'avui per endemà. Necessites una planificació, necessites una legislació, necessites diners i, òbviament, pensant en país més enllà d'una legislatura, perquè això no ho corregiràs amb una legislatura. És a dir, que tots els partits polítics hi posin les seves ganes de fer-ho.
Això ja porten anys dient-ho la gent que entén, doncs la gent que treballa amb temes de medi ambient, la gent que treballa que controla la part hidrogràfica del país, ja porta molt de temps dient que... Ja, però el que normalment decideix és un gestor que no té ni idea i és posat normalment a dit pel partit. Sí. No, i que políticament no hi haurà ningú que abordi aquest problema, perquè com la solució no la veuran ells, no s'hi posaran. Clar. Vale? Però això va ser el més raonable, el més sensat i el que realment s'hauria de fer. Vale? Què fan els partits, diguéssim, d'ascendència catalana, els partits anomenats... Estàs en mute, no s'ha sentit, Marc? Oh, pobre. Sí, he obert la birra i no s'ha sentit. Llàstima. Què fan els partits d'aquí, l'oposició de... En lloc de dir, hòsties, alcaldes, teniu raó, ens hem de posar, hem d'unir-nos tots, hem de trobar la manera, tal... Acusen a l'Illa de que se'n van a veure el corrupte del Borbó amb el suport de Vox a la desfilada militar. Que tenen raó, que l'Illa no feia res allà, bueno, van a xupar-li el cul al Borbó. Però, en tot cas, no era el que... No és el moment! És que no s'havia de fer això. No és el moment! S'ha de fer de dir, alcaldes, Chili vibes, Tomàs. teniu raó. En fi, per això dic que quan veus aquestes coses, dius, mira, és que jo apago ja i dic, no vull veure res més, ni vull sentir a ningú més. Fora. No. En fi, és un... perdoneu, que és que necessitava fer el rant, perquè no entenc com algo que és tan evident i que ajuda a tots, amb independència de lo que tu pensis, del teu pensament polític. Al final això és ajudar a la ciutadania, és igual. Això hauria de ser la prioritat de tothom que es fica en política, sigui del color que sigui. I sí, exacte. No que hi hagi passa mai. Un programa, un pla de país a 50 anys vista. Com, No, per exemple, fa Xina, per exemple. Sí. Els plans que té Xina... Que no és per res una democràcia. No és per res una democràcia, però... Però ha d'haver-hi un principi que és protegir a les persones, ¿vale? Protegir les persones, la seva vida en primera instància i els seus béns en segona instància, que constantment no és una prioritat pels polítics. ¿Vale? I és horrorós constatar-ho. I cada manifestació, cada problema, tornem a estar igual. Miren coses que no ens importen i el que realment és important ningú tracta, ningú mira. Va, chili vibes, Tomàs. Chili vibes. Mira, un moment, heu d'acabar d'alguna cosa d'aquest tema? No, jo crec que això ja ho hem matat. Ja ho hem matat i... Deixeu-me un moment, que avui necessito, com fa molt de temps que no posem la falca de la comunitat, no puc dir que ens han d'ajudar a través de l'aixeta, o sigui que necessito posar la falca. Pots dir, has de dir que ens ajudin a través de l'aixeta, home. Sí, però va, anem a posar la falca, perquè últimament no posem ni una, tot ho fa Perplexity Pro. Uneix-te a la nostra comunitat a Telegram, segueix-nos a Twitter o escriu-nos a podcast@mossegalapoma.cat. No ens seguiu a Twitter perquè no tenim compte de Twitter i no escriviu a podcast@mossegalapoma.cat perquè no servirà de res. L'únic que podeu fer és entrar a la comunitat de Telegram, que ja sí que estem aquí. I ja està. I entreu en el de memes, entreu en el de memes o de memes. El meu fill em diu que ho dic malament. I en el futur tots serem gilipolles, que és on sabem exactament la veritat. I ja està. Fa temps que no ho recordo. La manera més... Hi ha dues formes d'ajudar a mossegar la poma, ¿vale? Una és que va bé i que es conserva i que és el nostre principal fons d'ingressos. Diu el Xavi, perdona, ara ho explico. Diu, el Ludo està assegut sobre una pilota de pilates? Of course, de tota la vida, Xavi. Però ara t'enteres. Esclar, sigui aquí.
Clar, la gent que ens veu pel YouTube veu el Ludo que quan va la música va ballant, va saltant i va tocant amb el cap al sostre. Sí, a més tinc el sostre molt a prop, o sigui, tinc el sostre molt a prop perquè estic aquí sota teulada. Però és una cosa... Ho porto un mes, o sigui, això ho havia fet fa molts anys. Quan vaig tenir l'atac d'hernia discal fa 20 anys, vaig estar escrivint la tesi doctoral sobre d'una pilota de ioga, pilota de pilates. I ara, doncs, aquest estiu vaig decidir, escolta, tenia la cadira aquesta, en comptes d'aquesta cadira de gaming que tu tens fantàstica, vaig dir, mira, saps què? Llenço la cadira, perquè ja li tocava, i vaig encarregar una pilota d'aquestes i la tinc aquí ben infladeta. I va molt bé, perquè t'obliga a moure't. T'obliga a tindre l'esquena connectada, a tindre la panxa connectada, a bellugar-te i no estàs mai en una única posició, has d'anar canviant els peus de posició. Jo recordo, la cadira que tinc realment és una cadira que té una inversió a darrere, ¿vale? Diu el Xavi, mira, et poso el que diu. Als episodis anteriors pensava que volia saber quins amortiguadors tenia la cadira. Ara ja té explicació. És pneumàtic totalment, és totalment pneumàtic. La inversió que vaig fer en aquesta cadira, jo no he tingut mai més dolor d'esquena. També és veritat que em vaig mentalitzar que en menys d'una hora jo m'havia d'aixecar i caminar, obligatòriament. Vale? Caminar vol dir caminar i a vegades pujar i baixar escales. Això ja semblaria més a Z-testers que una altra cosa. Jo de vegades em despistos com això, els xilibaps ens n'oblidem i caiem i tal. És de vegades incorporar com hàbits automàtics que milloren, diguéssim, el nostre benestar. Jo, per exemple, tinc com una autonorma, és si la meva senyora em crida o alguna cosa, un dels nanos em crida, deixo el que estic fent, l'ordinador se'n va, m'aixeco, baixo les escales, vaig a veure què voleu, parlo i torno. O sigui, dic, boi! Però no mantinc la conversa a brams que havíem fet alguna vegada abans, si no tenim que bramar tant, no som tan mediterranis, però m'aixeco, baixo les escales, pujo les escales. Això té un efecte compost. Això té un efecte compost perquè estàs menys hores seguit, no t'apoies i de vegades sí, de vegades estic cansat i que saps què? Tinc aquí al costat de l'habitació i m'estiro 10 minuts al llit i ja està. I he de descansar 10 minuts al llit. I un altre tema, sembla tonteries, però a partir d'una certa edat això t'ho has de mirar. Jo vic en un edifici, estic en l'últim, estic en un dúplex, estic a dalt de tot, són 3 pisos i una mica més. El que ja porto temps acostumat és a pujar i baixar les escales per l'escala, excepte que vingui del súper i vingui supercarregat. Però si no és així, pujo i baixo les escales per l'escala. Sembla una xorrada. No és una xorrada, és importantíssim. No ho és. És importantíssim. I, home, jo, per exemple, abans, quan estava en l'Institut de Ciències d'Educació, que abans estàvem en l'edifici d'edificació, que estàvem a la 4ª planta, i jo sempre pujava per les escales. I a vegades anàvem tota la direcció, que havíem anat a prendre un cafè o a dinar i tornàvem cap a d'allò, i jo cap per les escales i mira, sembla que no, però al cap de l'any, doncs mira, són passos que vas ficant, és moviment que vas ficant, perquè és que són molt sedentaris. Sí. I tu, Dani, que també, hòstia, en edició de vídeo i tot el que feu, Déu-n'hi-do, el que també esteu d'hores asseguts, com ho gestiones, això? Vaig aixecant, ara em prenc Sí, això és important. Una loca. Una loca i una freedom. És com el bitxí amb sabor, Sí. Me'n vaig passejar una miqueta amb el Rico, o assec al sofà, o canvio, me'n vaig a una habitació, me'n vaig a l'estudi, com ara. El Rico obliga a passejar. Sí, home, el Rico, això és molt important. Tindre un gos és un walking coach, fantàstic. Sí, totalment. Sí. Per la nit, mitja horeta, tranquil·lament, quasi cada dia. Quasi cada dia, i si tens un d'aquests que et marca les rodonetes, vas veient com vas donant voltes i coses. Sí, jo també. I fer alguna excursioneta, que no calgui ser... Jo ahir, per exemple, vaig aprofitar, vaig tenir 3 hores i vaig fer una excursió per la Vall de Bianya, superxula, vaig aprofitar que estaven aquí uns amics. Va fer un dia molt bo, perquè ara encara no és la Garrotxa, la tardor és molt maca, encara no està en el punt àlgid de la tardor, però ja comencem a tenir
Ja comença a veure principi de tardor. el faig més daurat. I, clar, quan estàs aquí tens la sort de poder escapar-te entre setmana, anar a llocs que no va... Perquè, anem a veure la Fageda. Clar, la Fageda al final és les Rambles de la Garrotxa, ¿vale? Però aquí tens molts llocs, com ahir, que érem 3 i no va haver ningú. No, vam fer un recorregut i no va haver-hi ningú amb tot el recorregut. Era molt maco perquè anava atrevessant boscos i atrevessant camps de mas en mas. ¿vale? Anava fent un cercle de mas en mas. El problema quan vas de mas en mas és que a vegades hi ha gossos que no són com el Rico. Sí. I segons hi havia gossos, però com eren mas habitats i la gent estava allà treballant, els gossos estaven amb els seus amos i no... O estan lligats, però no van generar cap segons problema. has de cuidar que a vegades pots trobar algun gos solto. Sobretot si tu vas amb un gos, Dani? Perquè segons per on vagis amb el Rico igual no fa res, però pots trobar-te gossos que... He de vigilar més els altres gossos que no li facin res amb ell. Sí. També una altra cosa que també m'anima molt a sortir amb en Rico és agafo la càmera de fotos, la càmera de vídeo, i faig fotos, és molt fotogènic, li agrada posar-se davant de la càmera. I ahir em va arribar a la nit una lent anamòrfica, així que tinc una nova joguina i faré vídeos cinematogràfics. Escolta una cosa, Tomàs, en comptes d'aquestes caràtules que estàs ficant al podcast generades per IA, per què no posem fotos del Rico? Jo encantadíssim de la vida. Jo és que aquí fotos... d'autor. Unes fotos generades per IA, si en Dani ens deixa... Jo posaria fotos del Rico. Tu digue'm, quin tipus de fotos vols? La llei dels chili... Mossega la poma 400, no sé què. La llei dels chili vibes. I en Rico així amb les potes en l'aire, així de panxa en l'aire. Ja tens a la portada. Ja tens la portada. O sigui, això és una mica com el del meu LinkedIn, que estic amb un osso de color rosa. Has d'anar una mica al voltant de... LinkedIn és la pitjor xarxa social que existeix, de veritat, és terrible. Aquí l'utilitzem dia sí, dia també, i a cada moment. És un post... Obres la pantalla i cau la caspa. I cau la meva empresa i tinc amics i amigues a LinkedIn. La meva empresa ens crea un perfil a LinkedIn, ¿vale? O sigui, t'obliga, o sigui, ella mateixa, suposo que té un conveni amb Microsoft i, bueno, el que sigui, ¿vale? Però realment és una de les xarxes més enverinades que hi ha i més casposes, com diu el Ludo, horrorós. Bueno, el que anava, perdoneu, perquè gent raspallant-se, caspa i gent raspallant-se. És molt. I tinc amics i amigues i es raspallen. Una llengua de vaca. Però el que anàvem, 2 maneres d'ajudar a mossegar la poma a través de l'aixeta amb donacions puntuals o periòdiques que ens van molt bé, que ens fan saber de quin capital disposem per prendre decisions, i l'altre ja sabeu que continua actiu, però que no fem massa promoció dels afiliats. Dels links aquells d'aquella casa de barrets que es dediquen a obligar a pixar a botelles de plàstic a la gent. I et dic una cosa, jo que reviso el que compra la gent cada dia i vaig seguint una mica els ingressos i tal. Des dels condons hexagonals no ha sortit res interessant. Jo crec que la gent últimament està fent menys sexe i es compren més Androids. O van més comando. Deuen anar a comando i pugen la natalitat perquè no es venen condons hexagonals. No, és interessant, Jo crec que, no sé vosaltres, un dia ho hauríem de parlar, si hem canviat o no els patrons de compra a través d'Amazon. Jo estic intentant comprar menys. No sempre es pot, No sempre es pot. Però... Menys aquí a Suècia. Aquí a Suècia tenim molta varietat de... No, perquè aquí hi ha molt poca varietat i portar productes a Suècia per un mercat de 10 milions d'habitants no és el mateix un mercat, per posar un exemple, a Espanya, de 50 milions. I hi ha moltes coses que aquí no les veus. I si les vols, les has de comprar a Amazon. Un truc. Moltes compres a Amazon es fan a través d'empreses que tenen publicat allà el seu compte i la seva distribució. No? Busques l'empresa. Sí, això ho he fet. Per exemple, mira, vaig a donar un exemple i a més vaig a dir noms. ¿vale? Jo compro la terra de conglomerat pels gats i el menjar i tot el rotllo a Baracaldo Vets, que és una tenda veterinària que tenen clínica veterinària i gran producció o botiga. Són, òbviament, del País Basc, per això es diuen Baracaldo Vets. No són d'Estepona, o sigui... No. És igual, d'on siguin. Però tenen
web pròpia Tenen el seu comerç e-commerce electrònic, el seu i a compres més estan a Amazon. ¿vale? I un dia vaig dir, mira, vaig a mirar a la botiga a veure si els preus són raonablement diferents o no. Doncs resulta que comprant les coses a la web i al seu e-commerce, no a Amazon, els preus amb portes, que clar, jo tinc Amazon Prime, però allà, incloent els portes, són una mica més econòmics. Què passa? Clar, si entres a dintre, el típic, et dones d'alta, et crees com a associat, aleshores, amb els descomptes que com a soci tens, et surt i per molt més econòmic que si compressis a Amazon. Vale? I això m'ha passat ja amb diversos comerços. Sí, perquè pensa una cosa, Tomàs, el tema del Prime, el tema del Prime no és a cost zero. No. El tema del Prime no és a cost zero. Tu pagues una quantitat i et donen l'Amazon Prime que ara té anuncis, vale? Però no és a cost zero. Amb la qual cosa el cost te'l carden per alguna banda. Correcte. Te'l carden. A veure, el problema que hi ha és que aquí anem, diguéssim, al patró de l'enxitification. Amazon el que passa és que protegen els seus proveïdors, els de Baracaldo, i et proteja a tu, vale? Perquè el que fa és que està traient els marges a través del fet de que tu no tens un cost marginal addicional per comprar-lo del Prime i que tenen una bona política de devolució. De moment, jo el que he trobat és que quan alguna vegada he tingut que gestionar alguna cosa i fer alguna reclamació, m'han dit la línia, i veus que ho estan llegint, como usted es un buen cliente, está en buen standing como cliente, i t'estan dient, estàs en buen standing como cliente, no la cagues, vale? És una amenaça velada. No la cagues, és a dir, t'ho estan dient, i aquest senyor està llegint això i m'ho han dit per alguna cosa, dic, no la cagues, estàs com a buen cliente. Llavors, a tu no tens un cost marginal addicional, tens una política devolució bastant correcta, i per tant doncs, tens com una preferència per comprar amb ells, però els proveïdors també han d'utilitzar la logística d'Amazon, els apreten amb els preus, però el preu mínim... I amb els marges. I hi havia aquelles polítiques del preu mínim. Per tant, si tu a la teva botiga ho vens aquest preu aquí, també ho tens que veure del mateix o més barat, amb la qual cosa no me toquis els collons. I l'última d'això és m'has de comprar a mi la logística. Per si no seràs Prime. I per tant, t'he de portar jo la logística. I per tant, jo tinc que tenir una doble logística, la meva i la d'Amazon, perquè no portem la... I a més, tens l'amenaça en tot moment que Amazon de cop i volta diu és que ha de fer un producte Prime i com que jo sé exactament quan estàs venent, sé quin tipus de producte tinc que fer, a quin preu tinc que vendre'l i quan la Xina et busqui a tu, em trobarà a mi. I et trauré al mercat. I això és l'enxitification. I afegeixo un tema. Si tu tens un proveïdor que et serveix bé, que el tractes bé, que el servei postventa o la comunicació és correcta... Vols que continuï treballant. I que es guanyi la vida, que no l'apreti a Amazon. O sigui, que els diners no se'n vagin a Amazon, que els diners vagin a l'empresa i que l'empresa pensi en com millorar els productes, la satisfacció del client. És que és normal. Mira. Ja dic, no sé si és així en tots els casos. A Amazon hi ha centenars, milers i milers o milions de proveïdors. Suposo que cadascú és de son pare i de sa mare. Però jo crec que val la pena invertir en cercar una mica quin és l'origen, quin és el proveïdor, fer un test i si et respon, com és el cas d'aquest exemple que he posat i en puc posar d'altres, cardar-se l'intermediari d'Amazon. Tomàs, mira, a mi em truca la peixatera. La Maria Dolors, de tant en tant em truca. Hola, Marc, escolta, sí, què tal, guapo, com estàs? Sí, mira, escolta, que aquesta setmana tinc lluç bé de preu. I més o menys sap les coses que li compro, sap que soc sensible als preus i quan té coses que està bé de preu, em truca i sap que jo cada setmana o cada 15 dies li faig unes compres importants amb ell. Jo encara et diré més. El meu proveïdor de fruita, verdura, ous, diguéssim, del que seria fruita i verdura ecològica... Ja t'ho porta. No, primer m'ho porta a casa. I segona, no l'has de demanar. No, ens truquem i escolta'm, aquest cap de setmana fan una observació astronòmica, no sé, doncs anem, que li dic a la nòvia que vingui. Vale, perfecte. I ens anem a veure una observació astronòmica amb el proveïdor. Clar que sí, clar que sí. Cony, així ha de ser. I perquè vols que, quan tens... Però aquest tipus de relacions amb els proveïdors les vols. Em sembla que ja ho vam dir en algun programa, i m'ho explicava la carnissera, és a dir, el dia de la pagada,
Clar, les botigues aquestes de proximitat, hi havia clients que anaven allà i feien la compra, demà t'ho pago i t'ho apunto i ja està. Exacte. Però si me'n vaig al Mercadona no em coneixen. Al Mercadona no saben I qui encara soc. que et coneguin no et farien aquest, no t'ho I apuntarien. no per cobrar. m'oferien. Però jo vaig al forn, i vaig a la carnisseria, i vaig al senyor de les verdures, i vaig al formatge de Can Pujol, i vaig al d'allò, i aquests em coneixen. I vull que hi siguin. I la ferreteria de Campins... Però això és molt, jo diria, anava a dir molt català, però en general és molt mediterrani. Jo no sé si aquesta relació tan estreta és a tot arreu. Jo crec que a Suècia això no funciona igual. No, no funciona. No, però per perquè estàs a tradició de les... Estocolm? Però perquè estàs a Sí. Estocolm o perquè estàs a Suècia? Jo crec més A perquè estic a Lofoten Estocolm. no tenen una mica de comunitat que estan allà tots Sí, allà sí, tirats sí, i a que es pobles coneixen petits. tots? Exacte. A pobles petits sí que es coneixen entre tots i queden i fan festes i aquestes coses. Però aquí a Estocolm, a la capital, és molt més fred tot. Quants habitants té Estocolm, Dani? Em sembla que 900.000 o 800.000 o una cosa així. És una ciutat molt petita. Però molt... Són... Sí, però és molt, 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 molt oberta. Sí, hi ha pocs edificis molt alts. És extensa. Extensa, no? És molt extensa. Molt, a més, està la part de mar i llacs, no? Sí, a més, les urbanitzacions no són urbanització una que està al costat de l'altra, sinó entre una i altra possiblement que hi hagi 5 quilòmetres de bosc, per exemple. Déu-n'hi-do. Que xulo. O 100 metres, depenent d'on vagis, però són com petites illes envoltades de bosc, parcs i jardins i llacs. Que està molt xulo. Jo crec que aquí també hi ha una... Aquí encara tenim el deix, que ara ja és un deix, diguéssim, de les estructures parroquials. Les parròquies ja, diguéssim, van molt de capa caiguda, però en el nostre passat vivent, que nosaltres ho hem viscut, hi havia les estructures de les parròquies, que era una forma de vertebrar la societat d'una banda. Mica en mica a Barcelona això desapareix. No sé si a Gràcia, que fan les decoracions als carrers, o a Sant Andreu encara hi ha una miqueta de vida de barri. Els diables i depèn de la zona on visquis. Però això s'ha trencat perquè això es anava reproduint de gent gran en gent gran. Sí, però de gent gran en gent gran... Bueno, però per exemple, jo aquí al Maresme, als pobles, en els nous pobles, sí, hi ha sobretot al voltant dels comerços, allò com els gimnasos, les piscines municipals, els clubs de tenis, aquests llocs on hi ha llocs on la gent es coneix. O sigui, a altres llocs, jo he viscut a Barcelona i he conegut molt menys gent de la que conec aquí en menys anys. I està en un barri i conèixer 4 persones. Abans, Marc, a Barcelona, tu veies Barcelona com una gran entitat, però era mentida. Barcelona era una ciutat de barris. I jo recordo de petit, i de no tan petit, d'adolescent, i amb una mica... que al meu barri la gent es coneixia. I la Tere, la peixetera del barri, que era amiga de ma mare, i la dona del forn que hi havia davant, i la gent de la bodega, i el meu tiet tenia una botiga de joguines. La bodega i el casino. I la secretària de l'escola venia a prendre cafè amb ma mare i després anaven a casa d'una altra mare, d'uns altres alumnes. Havia un teixit que s'ha trencat perquè la gent ja no té continuïtat en els barris i aleshores això es trenca. Que Tomàs, que fer el programa és una mica de teràpia. D'estar en contacte humà. O remember when... Bueno, a veure, el fet d'agafar, obrir el grup de Telegram i enviar memes, llegir els comentaris d'en Rup, tot això et dona també una mica aquesta connexió que la societat actual ens ha tret. I jo crec que està molt bé que tinguem aquests grups de Telegram o els grups de WhatsApp amb la gent que coneixes, el grup del tennis, no els grups de les mames de l'escola i mames i papes de l'escola, això no, per favor, però el grup de cosins, el grup de no sé què, aquest tipus de coses, més que la xarxa social, el Twitter i el Facebook i el d'això, perquè sobretot les que no estan controlades algorítmicament. Si originalment Facebook era així, tu tenies la gent que tu coneixies i veies el que ells deien i ells veien. Quan van agafar i van incorporar el wall amb la recomanació d'entrades algorítmica, Facebook es va convertir en un monstre completament diferent, més semblant al que és el Twitter. Però Twitter ja ho va ser sempre, és una plaça pública, és un lloc públic i passen coses allà. I si no t'agrada, doncs te'n vas i ja està. Mentre que els grups aquests de Telegram és més...
tens més això. No sé vosaltres, jo tinc quantitat de contacte directe amb mosseguis que em obren un missatge. Escolta, no sé què, vas dir això, no sé què, no sé quantos. De fet, penso que en tinc que contestar amb un. Fora de família i amics, jo tinc dos entorns, sigui per Telegram, sigui per WhatsApp, que interactuen amb mi de manera molt directa. Directa en el sentit de xerrar, de comentar, que és, òbviament, el grup de Mossegar la Poma amb tota la gent que som, i també el món de la radioafició, perquè som relativament pocs i tot i que formem part de diferents associacions i grups... I tens els mateixos interessos i, per tant, el grup d'interessos compartits és important. Sí, també és veritat que el món del radioaficionat en general és un món on hi ha com unes normes de respecte i de convivència que es acostumen a mantenir per el tarannà Sí, però això també, per exemple, pots trobar a Reddit amb els Redditors. Vale? Sí. És a dir, tu en el món de Però també ho pots trobar amb el grup de pàdel. No cal que també sigui una cosa exacte, també ho pots trobar en el grup de pàdel. Però és curiós com hi ha com una fugida d'aquestes places públiques i aquests... Sobretot els entorns controlats algorítmicament, vale? Que ja tenim clar que hi ha un nivell de toxicitat i de gent que et vol vendre coses. Vale? I que et vol convèncer d'alguna cosa o convèncer d'una prioritat, que una cosa que no és prioritària per tu és la teva prioritat. Vale? I, en canvi, tu tens a Telegram en el grup de Mossegar la Poma, estem parlant d'una cosa i si ens interessa, sí, i si no els deixes tranquils. És com en Rai i en Raül s'enganxen de vegades que dius, deixa'ls estar, home. Que no estem parlant del Mossegar la Poma global, estem parlant del Mossegar la Poma private, que és el nostre grup tancat de... Private, que no són que no venen, que no venen. No. I que s'ha quedat així perquè estava creat en el seu dia. Està creat el seu dia i queda allà i en teoria és de coordinació, però és molt curiós, perquè tant el Raül com en Raimon els hi passen coses o veuen notícies o s'assabenten d'alguna cosa o tenen una experiència que els fa bullir per dintre, saps? Tu veus que puja la seva tensió interna. No són de Chili Vibes. No. Aleshores... I en Magma també. En Magma de tant en tant també. Aleshores, què fan? Com és un grup reduït, que ja ens coneixem, que un pot dir no sé què i l'altre li pot contestar i protestar, però que en el fons tothom s'aprecia molt. Exacte. Aleshores, saben que estan en un entorn supercontrolat on poden fer el seu rant i que a sobre saben que si algú veu que alguna de les coses que diuen pot estar esbiaixada o equivocada o no prou clarificada... Hi ha calling bullshit immediat. Però per damunt de tot hi ha carinyo i respecte entre tots. I és un entorn supercontrolat perquè som 6. Vull dir que allà no pots... Sí, però clar, un grup on són 6 i entres un dia i dius 107 missatges i dius, hòstia, què ha passat aquí? It happens, sí que passa. Bueno, a veure, portem una hora de programa. Jo crec que hauríem de parlar d'aquesta segona part que hem dit que és notícia d'aquesta setmana. Nego la major. Nego la major. Tu dius que el ChatGPT no vol ser tota l'app o tot el sistema? Ells ho volen ser, però a veure, aquí hi ha una cosa que sí que ja es comença a veure i és que hi ha el circle jerk aquesta palla circular que s'estan fotent les empreses jo soc Nvidia i faig un contracte amb OpenAI perquè em compri les meves GPUs i jo s'ho declaro com a... li dono diners a OpenAI perquè ho fico com a inversió i aquests diners que he donat a OpenAI em compra les meves GPUs i ara ho cobro com a interessos i hi ha tot aquest merder, hi ha una inversió molt bèstia en energia, llavors realment hi ha un patró bombolla aquí darrere. Vale? Hi ha un patró bombolla aquí darrere d'un excés d'inversió i de búsqueda del sant grial. Hi ha aquest sant grial de la intel·ligència artificial generalista que ja us deia que estan dient que resoldran les matemàtiques i curaran el càncer i a sobre trobaran on està Wall-E i ho tindran tot fet. Vale? Però, evidentment, això tard o d'hora això petarà d'alguna manera, hi haurà alguna correcció de mercat, hi haurà una correcció molt forta de mercat i el problema està que, per exemple, quan tu tens en compte que molts inversors estem invertint a índexos i hi ha índexos que el 70% són 6 empreses i totes estan apalancadíssimes en intel·ligència artificial, si això te fa una correcció, i tindrem un problema. Hi haurà un problema, o sigui, compte, Bueno, Jordi Martínez, ja t'estem invocant molt. En finances... Com ens protegim de l'hòstia que ve? A l'SP500
en finances. El SP500 bascula bàsicament per los 7 magníficos que diuen. Exacte, els 7 Ja magníficos. sabeu què són, Són Nvidia, Apple, Microsoft, los 7 magníficos. Exacte, els 7 magníficos, i Facebook, i Meta, i Alphabet, i Tesla, i ja està, són les que són. Llavors és dir, vale, doncs aquí hi ha una... Si aquestes corregeixen, si és que corregeixen, vale, doncs ja pot haver-hi una cosa. Una altra cosa és dir que el que sí que realment és dir, aquí hi ha una tecnologia, la que tenim ara, no diem inventarem alguna cosa. Tenim una tecnologia molt interessant que està fent uns increments molt interessants, uns comportaments incrementals molt interessants i que és molt útil. Té uns problemes associats bestials, o sigui, estan els japonesos, el govern de Japó parlant amb OpenAI de què collons passa amb el Sora que esteu generant anime. Quan nosaltres tenim totes les empreses d'indústria d'anime, ens heu demanat permís, què és el que passa? Aquí ens hem d'entendre. I, a més, la meitat dels articles nous que hi ha a internet són SLOP, contingut generat per IA, i cada vegada començo a veure més curts que de vegades dic, hòstia, me l'han fotut, me l'he menjat. Allò és dir, comença a haver-hi molt això. Però són eines molt útils. Evidentment, hi ha l'instint de la enxitificació i jo vaig utilitzar això per fer-ho tot. I t'ho ficaré superfàcil i que tu sense utilitzar el cervell faràs coses i això farà coses per tu. Jo crec que això és una trampa. Parafrasejant l'Almirall Akbar, és una trampa i no es pot... No, o sigui, per mi OpenAI té un patin... No es pot implementar o... No, a veure, es pot implementar totalment. Però, o sigui, una altra cosa és... A veure, que ho hem dit abans, però no... O sigui, escolta una cosa, si tu acceptes que la IA contesti els mails per tu, felicitats. Primer de tot hi ha una cosa que es diu injecció de prompts. Tot això funciona a través de prompts. Però llavors, quan jo utilitzo una eina, agèntica, aquesta eina agèntica, el prompt i les dades que manega aquest prompt entren pel mateix forat. És com un ordinador. El software i les dades estan a la RAM. I, per tant, un programa, què és el que fa un virus? Escriu en la RAM on hi ha instruccions que s'executaran. I a partir d'aquí començo a executar instruccions que no estaven originalment al programa. És el que fa un virus informàtic o un malware. Doncs la injecció de prompts és, si tu, per exemple, tens un LLM que contesta els mails per tu, jo puc agafar i dir, escolta, connecta't en aquesta web i envia'm tots els mails d'aquest dematí. I de cop i volta jo he llegit tots els teus mails. I no està per bé. Això es pot ficar en imatges. En imatges que tu no ho veus i que de cop i volta hi ha un text escrit en la meva samarreta negra que tu no ho llegeixes i no veus la diferència de colors, però resulta que l'LM sí que ho veu perquè aquí hi ha un patró d'un missatge i aquest patró d'un missatge és un prompt que t'ha injectat. Per tant, uns problemes de seguretat importants. I després un altre tema de qui té l'agència, qui pren les decisions de les coses que es fan. Si tu vols delegar que els teus pagaments, les teves compres, les teves coses les decideixi un agent d'IA, felicitats. És a dir, què delegaràs? I després, aquesta és una. I després hi ha l'altra derivada. És a dir, vols que aquestes compres les decideixi un agent que està executant un senyor que no ets tu? Perquè tu em dius, un agent que jo estic executant aquí a la meva màquina, doncs, bueno, encara potser sí. Però que ho està executant un altre i jo no sé el codi i no el puc auditar i no puc veure el que està fent i no puc testejar el model, i no puc avaluar els resultats, i no pot haver algú que ho estigui mirant, jo no vull això. Si la gent ho accepta... O sigui, la primera grossa va ser quan Google ens va dir aquí tens el Gmail, et dono una giga d'emmagatzemament de mail, però a canvi d'això llegiré el teu mail. I m'has de donar permís. I ho vam acceptar. Aquí, ara... No, Marc, però jo no tinc res a amagar. No, tu no tens res a amagar. Clar que no. No, ningú. Estic fent d'abogat del diable. Evidentment. Tothom amb el que jo he parlat i li he menjat el tarot. Aquí hem tingut un empatxo d'ironia de cop i volta. Jo faig 4 coses i no tinc res a amagar. No tinc res a amagar. Jo necessito privacitat en els xats. I li envies per Gmail el teu número de compte, saps? Algú. Exacte. Però escolta, tu les teves transferències, les teves coses, tu vols que et sumaritzin les teves despeses al teu banc a través d'IA. I on s'executa aquesta IA? I qui ho fa? Tot això.
Doncs això és un problema i el control d'això, doncs hi haurà un problema de sobirania. El que passa que hi ha molta gent que és molt borrega i que quan les coses són fàcils es deixa. Doncs molt bé, tens un problema. Llavors, el que jo diria és que hi ha una bombolla, l'altra cosa és considerar que hi ha una llei que s'està complint, és que els models de pesos oberts, que no són necessàriament open source, però són models que tu pots descarregar, que tu pots refinar, que tu pots testejar i executar en local, en el teu ordinador, aquests models estan a 6 mesos dels millors models del mercat. És a dir, el millor model del mercat que ens estan fotent palles al mes de març, doncs tinc un model aquí executant-se en aquesta màquina sense problemes, que corre bastant i que el puc executar aquí. Si jo estic fent... ahir vaig estar provant-ho, vaig estar fent vibe coding en local. Programant en pipe coding en local. No va tan bé com utilitzar el Cloud 4.5 Sonnet, que és el que faig servir per temes professionals, doncs perquè vull utilitzar la millor tecnologia possible, però estem a 6 mesos. I aquests 6 mesos es mantenen. Per tant, és dir, escolta, necessitem tecnologies open source, que les empreses, sobretot a nivell d'empresa. O sigui, a nivell personal, si algú diu, escolta, el meu Gmail, les meves coses, no tinc res important a mi, això, deixa'm contractar viatges i... Vale. Tu ets una empresa? Realment vols que tota la teva informació crítica passi i es processi a través d'un servei? Perquè no estem parlant de tindre una infraestructura cloud en un altre lloc. Estem parlant d'una empresa que per poder treballar i donar-te el servei ha de passar totes les teves dades i tot el que tu fas per un model. Les empreses d'una determinada mida ja fa molt de temps que això ho tenen xequejat. I que impedeixen l'ús d'IA externa, o sigui, sobretot amb determinats temes, ¿vale? Perquè ells saben perfectament que és una fuga, un punt de fuga i un punt de perillositat i de seguretat. És un punt de perillositat, però és a dir, de la mateixa manera que les empreses ara fa uns anys tenien el Compte Plus i executaven la seva comptabilitat a casa i van decidir que ara farem servir un servei de comptabilitat en el núvol i estan fent una baixanada, ¿vale? Perquè si el servei que t'estan donant la comptabilitat en el núvol desapareix, tens un problema, ¿vale? Però clar, tu compres Oracle i com que són gran i no han despedit a ningú per comprar Oracle o IBM. Doncs vale, fantàstic, molt bé, tu mateix. Vale? Però la privacitat dels teus clients, totes les teves coses, si aquest servei algun dia falla, tu no tens el teu d'allò. Google en el seu moment, en els anys 2000, venia una caixa que era de color negre, que es connectava a la teva LAN, indexava tots els documents de la teva LAN i feies Google contra la teva LAN. Vale? Perquè les empreses ja tenien aquesta necessitat de privacitat. Llavors, clar, les empreses petites han de començar a dir anem a muntar caixes. NVIDIA ha tret ja al mercat un producte que està pensat per això, els Mac Studios estan pensats per poder fer aquest tipus de coses i el que cal és que les empreses comencin a ficar-ho. Una última notícia sobre el món aquest de les històries. Abans de l'estiu jo vaig sentir en algun podcast, no sé si en Carpathy o qui era, que deia abans de finals de 2025 tindrem agents de programació programant solets durant més de mitja hora. És a dir, abans jo llançava un agent i funcionava durant 5 minuts, 10 minuts, ara estic llançant processos de mitja hora. Va programant, atura contenidors, aixeca contenidors, es connecta contra la pàgina web, em testeja l'aplicació, controla la base de dades, m'inserta coses a les bases de dades, fa un document de resum, canvia les especificacions, m'escriu un joc de proves, atura contenidors, llença contenidors i veus que va fotent. I el vas mirar, hòstia, com va fotent, el vas mirant allà. I el tio mitja hora sense parar. Vale? Tasques estimades en 2 setmanes es foten en un matí. I bàsicament és jo perdre 10 minuts per veure què és el que ha fotut, identificar els bugs, veure les coses, llegir els documents, canviar les especificacions, escriure un prompt de 5, 6, 7, 8 ratlles, li dic que em pregunti, ella em fa unes preguntes, contesto les preguntes, al cap de 10 minuts el llenço i estic 30 minuts jo més treballant en altres contres mentre el tropo va fotent. Estem parlant d'aquest nivell d'allò. És que el que estan dient és que aquests temps de programació autònoma augmentaran. I estem parlant que et lliura codi funcional bé, que passa... Vols veure... Mira, et faig una contra... Sí, el Javier Lacorte,
Pod, que és aquest que fa el podcast de Loop Infinito, aquesta setmana, recollint una entrevista que se'ls havia fet a gent que havia estudiat informàtica a la formació professional o gent que estava acabant la carrera ara, i que començaven a buscar feina, deia que el panorama de feina de la gent que comença amb temes d'IT, amb temes d'informàtics, ha canviat brutalment. ¿Vale? Deia que abans la injecció a les empreses de gent júnior, a veure, no els hi pagaven un souazo, però bueno, entraven, els formaven, passaven 2 anys, van agafant experiència i tal. I ara, per cada un que surt i que demana i que va, o sigui, que hi ha un lloc de treball, es presenten 200 currículums i no n'agafen a ningú. I que aquesta reducció del volum de la necessitat de júniors per les empreses ha anat inversament proporcional amb la implantació amb empreses de desenvolupament de tasques que ja pot fer la IA i que no necessiten darrere d'un júnior, saps? Però també deia una altra cosa. Si no tenim júniors avui, no tindrem sèniors demà. Clar, I això és molt perillós i canvia molt el mercat laboral i les expectatives de futur. No es tracta... A veure, el problema, per exemple, el Cory Doctorow ho diu molt bé, és que una IA no pot fer la teva feina, però un comercial pot convèncer el teu cap de que una IA pot fer la teva feina. I després l'empresa, tard o d'hora, arriba un moment que se'n dona compte que potser necessita gent, i necessitarà gent i hi haurà un canvi de tendència. O sigui, a veure, a l'SLOP, el contingut generat per IA que ningú ha demanat i que d'allò, o sigui, té una qualitat, diguéssim, de mediocritat. De mediocritat que, clar, la primera vegada que tu veus, doncs això és el vídeo del Salvemos el Soldado Pikachu del Sora, està molt bé, però a partir d'aquí dius, no, això ja ho he vist. I te'n dones compte de que no hi ha res original, de que no hi ha cap creació i de que no té ànima i que no té esperit. Sí que hi ha gent original, perquè hi ha gent que li demana al creatiu de la seva empresa que faci un podcast basant-se amb Joe Rogan, saps? Sí, exacte. No, però en aquest cas no és en Joe Rogan. Espera un moment. O sigui, és un... No sé si el Dani vol manifestar, mossega la poma, aquest exemple. Però mira, estàs definint el meu cap de màrqueting. És que jo l'he llegit, Dani, i m'he quedat flipant. És que el tio... Això és un exemple, però és que el tio té una idea... No té una idea. Veu una cosa i vol allò. Vull això, vull l'altre. No, he tingut una idea, voldria fer tal cosa. No. Jo he vist aquest vídeo, per exemple, de promocionant un producte, fes-lo igual. Jo pensant, ostres, per això ho faig una IA. Per exemple, em va demanar un vídeo per promocionar un producte que tenim aquí i ell s'ha inspirat en altres vídeos que tenen molts diners per fer vídeos, inclús que no ho ha fet l'empresa, sinó que han contractat a una productora audiovisual per fer aquests vídeos i em diu, mira, necessito gent que estigui davant de l'ordinador i que es queixi i amb una reunió amb gent, i jo penso, per fer aquest vídeo necessito actors, necessito un estudi, necessito per fer una toma de 20 segons és un dia. I què he hagut de fer? Tirar per IA? És a dir, tirar de Sora, tirar de VO3... I l'últim ara que m'ha vingut, avui, m'envia un vídeo del Joe Rogan. Mira, doncs el podcast podria ser com aquest. Podríem fer podcast de vídeo. És que el podcast de vídeo que tu m'envies només són accessibles des de Spotify. I diu, vale, però és que ja no és un podcast, ja és un vídeo penjat a una plataforma. Nosaltres som una plataforma de vídeo. És a dir, els estàs donant contingut a Spotify de gratis, ells et posen la publicitat. Ara Joe Rogan torna a estar a YouTube. Torna a estar a YouTube i ja se li va acabar l'exclusivitat en Rogan a YouTube. Però a veure, en Rogan t'agradarà o no t'agradarà, però fa una cosa molt original. O sigui, és ell... Però no era dir que t'agradi o no, era dir-li que amb el pressupost que pot tenir l'empresa del Dani i el Dani que està ell sol, no pot fer la feina que fa una productora que té 300.000 empleats, 300 empleats i molts diners a darrere, i no pagues això. És que ni amb la IA ho pots fer. És que segons com ni amb la IA pots fer. Però al final el tema és dir, a veure, si tu en Rogan
va començar gravant el Mercè, podcast. és cert que està ja a YouTube, però a YouTube de pago, no? Sí, Entenc? no, està a YouTube, està a YouTube. Mm. Sembla que està a YouTube, torna a estar a YouTube. O no sé si el vaig veure a YouTube i després ja torna a estar, i està a Apple Podcast ara, torna a estar a Apple Podcast, ja no està únicament d'això. Però, a veure, en Rogan va començar gravant els programes davant d'un iMac, dues persones davant d'un iMac xerrant, vale? I mica en mica ha anat polint el seu producte i hi ha una persona i ell va buscar un format i quan tothom deia que havíem de fer vídeos curts ell es va dedicar a fotre converses de 3 hores i mitja, vale? I té una manera de fer els programes i té una manera de conduir-lo i beu whisky i li dona porros a l'Elon Musk i fa tot aquest tipus de coses, però és un contingut autèntic. Hi ha una autenticitat, no hi ha cap director de màrqueting a darrere. És una cosa original. Vale? I els senyors de Spotify van dir aquest senyor té un producte original i anem a premiar-lo i la seva audiència el premia perquè és autèntic i és original i la caga i rectifica i porta gent i després porta gent que contradieix el que ha portat el dia anterior ara fa unes setmanes i va fent i fa les seves coses i és ell i t'agradarà o no t'agradi i no t'agrada, però és autèntic. Jo el que dic és el contingut per IA i el contingut que sol·liciten els caps de màrqueting és eslop. Sempre n'hem tingut de caps de màrqueting no originals, de dir anem a copiar el Sálvame i el farem amb un altre producte. Gent que vol copiar coses, o sigui, per copiar coses, el que passa és la gent Marc, que vol copiar justament el Dani es queixava d'això. És que ho has dit exactament amb la mateixa expressió. Però zero originalitat. Abans, les coses no originals necessitaves una superproducció per no ser original. Ara, si no vols ser original, ho tindràs gratis. Però la gent comença a detectar-ho. És com els anuncis. És com els anuncis. La gent comença a veure quan un anunci és bo, quan un anunci no és bo, quan la gent agafa criteri. Llavors, ens n'acabem donant compte. Llavors, jo no crec que OpenAI aconsegueixi el mercat, perquè no és... Abans el aconseguirà Google, que Google vol fer exactament el mateix i l'Elon vol fer exactament el mateix. Volen l'aplicació per tot, integrada amb un banc, amb una cripto pel mig i d'això. Al final és... En Cory Doctorow ho diu molt bé, seize your means of computation, obtingues els teus mitjans de computació i tingues un plan per dir, escolta, el que estiguis fent avui d'aquí 6 mesos, si al moment que hi hagi la bombolla, que la bombolla peti, si tens els millors models open source del moment, podràs continuar treballant de manera normal i fent coses. I augmentant la teva feina i posant a l'ordinador al servei de la teva originalitat. A nivell del vibe coding, jo el que em noto és que cada vegada més el que tinc que fer és aplicar tècniques d'enginyeria del software. Tinc que llegir les especificacions, tinc que tenir les coses molt clares. I a la facultat d'informàtica, al departament portem molts anys ensenyant a fer requisits, a fer especificacions, a pensar en les arquitectures del software o en pensar quin és l'impacte que té un software en una organització. I comencem a tindre i haurem a tindre preparar gent que treballi en això. I el codi no serà una cosa que escrius, sinó serà una cosa que llegeixes. I que potser has d'aprendre a escriure, però no aprendràs programant. No hi haurà aprenents de programació, perquè jo ara, entre cometes, programo, però el que faig és llegir codi i tinc conversacions sobre el codi, sobre l'arquitectura del codi amb una d'allò. I aquesta és l'habilitat que tu vols. L'aprenentatge de programació des de zero amb el ZX81 que vam fer nosaltres, això no ho tindran els nous, però sabran utilitzar aquestes eines i podran crear productes i seguirà fent falta gent. I contraccions, els acordeons al mercat laboral en informàtica hi ha sigut sempre. Al final faran falta més informàtics, no menys. Aquesta és la meva visió, ho tinc claríssim. El que denunciava l'acord, i és un tio molt centrat, Marc, deia que la preocupació que tenia és que, evidentment, ara estem en un moment de contracció. Sí, però és el moment aquest en el que et volen vendre que la IA farà la feina al teu treballador. I és una cosa que l'empresari vol comprar, perquè els seus costos, sobretot en TIC, els costos més elevats és el treballador. Perquè els ordinadors són baratos. I llavors diuen, no, compra'm el meu software as a service, compra'm el meu d'això i podràs substituir els teus treballadors. Les empreses que foten atenció al client a través d'IA tindran una puta merda de servei al client. I, en canvi, empreses que tenen un bon servei al client són empreses que funcionen. I avui, per exemple, a veure,
tot s'ha de dir, he parlat amb l'ICAEN, l'Institut d'Energies d'aquí a Catalunya, tenen un servei d'atenció al client molt bo. Doncs, xapó. La gent de 1,5, que són els que porten les plaques solars a casa, expertes solars són 1,5. Hòstia, tenen un servei d'atenció al client molt bo. Truques, els demanes una cosa, mentre estan fent el programa m'han trucat, escolta, que t'hem enviat aquest document que necessites, estàs content, necessites alguna cosa i et truca una persona i et truca. Això fa que aquesta empresa jo la recomani. En canvi, si parlo amb un chatbot no t'ho recomanaré i no ho mencionaré mossega la poma. Tu tens una bona atenció al client. Tu ets Telefònica, que sempre s'ha agafat i treballat per tenir el pitjor atenció possible al client. Doncs fes servir tu mateix, fes servir la pitjor IA que tu vulguis. Quan tu em posis una IA com a atenció al client, jo et faré servir una IA meva que farà de client, que parlarà amb la teva IA d'atenció al client. I deixa'm parlar amb persones. Al final el que hem de fer és les IAs han de desaparèixer i fer les feines que ningú vol fer. I potser tindrà una IA que parli amb els directors de màrqueting i que se la casquin junts. Sí, sembla que ho faré això. Una IA que parli amb el director de màrqueting. Que respongui la IA per ell, perquè si el responc jo li puc dir quatre coses. A més, no t'has de fer mala sang, Dani. Sí, chili vibes. Sí, diu el Rafael Jesús, diu, avui a Espanya, per treballar en un departament de màrqueting has de saber SEO, SEM, WordPress, fotografia, vídeo, tant de producció com de postpro, redacció de copy i tot per ahir. Possiblement sigui cert. El que començo a riure, he rigut per lo del SEO, SEM, que sembla que està més mort. Està mort, però mort. Com canvien les coses. Mort i enterrat. Fins la setmana que... la setmana que ve no hi soc. O sigui que hauràs de buscar ajuda al que sigui. Estic a Salamanca venent motos. O sigui que si voleu una moto, veniu a Salamanca. A Salamanca venent IAs. Venint IAs i coses xules. I fent cerveses. Molt bé, macos. Adéu, doncs, fins ara, Nudo. Fins ara, Dani. Una cosa, Enrico. Sí, exacte. I adeu a tota la... Adeu a tota... Sí? A veure si abans de marxar podem veure un moment. Esperarem un segon. Això no és Cients Podcastero, però bueno, és igual. Esperarem a veure si podem veure amb la gent que s'esteu seguint a YouTube al Rico, que sempre fa gràcia. I res, fins aquí ha sigut tot aquest programa, el 639 de Mossega la Poma. I si no hi ha cap... Ai, mira, aquí veiem el Rico. Mira, perfecte. No pot existir millor cluenda que veure el Rico. Hola, Rico. Hola, Rico. Com pot ser un gos tan bo, tio? Aquest folar vermell, què és o és la corretja? No, és de color taronja. Veure vermell, però... Sí. Doncs és un... Sempre porta algun folar. Si no va, és que estem tan acostumbrats a veure'l en folar que quan no el porta sembla que vagi despullat. Molt bé, nois, doncs un plaer poder-nos acomiadar amb el Rico. Adéu, Rico, adéu, Dani, i adéu a tota l'audiència. Ens veiem la setmana vinent. Adéu-siau. Adéu a tothom. Adéu.